Sabem en realitat què és l'energia? Benvinguts al meu món. Soc Gara i vaig acompanyar-vos i a guiar-vos cap a la sostenibilitat energètica a través d'una visita guiada a aquesta exposició, Gara i l'energia que ens envolta. I descobrirem què és l'energia i quin és el seu recorregut fins a arribar a casa nostra. També veurem com gràcies a les investigacions de l'IREC, l'Institut de Recerca en Energia de Catalunya, en el futur farem servir l'energia de manera més eficient. Junts, emprenem el viatge de l'energia. A Gara i l'energia que ens envolta, trobem una zona introductòria amb 2 mòduls on s'expliquen els conceptes bàsics sobre l'energia, com què és, fonts d'energia i conceptes de sostenibilitat i eficiència energètica. A més, hi ha una zona més modular d'experimentació dividida en les 4 etapes del viatge de l'energia: la generació, l'emmagatzematge, la distribució i el consum. També existeix una zona d'innovació i experiències que inclou un joc interactiu i una maqueta d'una ciutat i un entorn intel·ligents, basat en energies renovables i eficiència energètica. Per últim, disposem d'una zona de diàleg on podràs veure vídeos i compartir el teu aprenentatge. Comencem! L'energia és la capacitat que tenen els cossos de fer funcionar les coses i la podem veure de moltes maneres, en forma de moviment, de calor, d'electricitat. Aquesta energia prové de les fonts primàries, que són els recursos que trobem a la naturalesa. Poden ser d'origen fòssil com el petroli, el gas o el carbó, així com energia nuclear, que prové de reaccions nuclears, o bé poden ser fonts d'energia renovables, com ara la solar, la geotèrmica, l'eòlica, el moviment de l'aigua o la biomassa. Per tenir un model energètic sostenible, hem d'adoptar uns patrons de producció i consum que permetin el desenvolupament econòmic, social i ambiental i satisfer les necessitats energètiques de les generacions presents sense comprometre les generacions futures. I l'eina principal per aconseguir-ho és la transició energètica, és a dir, canviar el nostre sistema energètic basat en combustibles fòssils a un de baixes emissions, basat en fonts renovables. Sabies que perquè l'energia pugui arribar a casa nostra ha de passar per 4 etapes? En primer lloc, l'hem de generar, després l'hem d'emmagatzemar i posteriorment la distribuïm fins a casa nostra, la nostra indústria o els nostres cotxes on la podrem finalment consumir. El primer que hem de fer és generar l'energia que consumirem. Per això utilitzem les fonts d'energia primària. En aquest mòdul experimental trobem un exemple de com podem transformar el moviment del vent en electricitat. Com veieu, el vent està representat per un ventilador que mou una turbina simulant un aerogenerador. Aquesta energia es transforma en electricitat que ens serveix per encendre els LEDs. I què fem amb aquesta energia generada? L'emmagatzemem. Hi ha diverses tecnologies d'emmagatzematge, però entre aquestes destaquem l'emmagatzematge electroquímic en bateries, que és una tecnologia ja consolidada, i l'emmagatzematge químic en combustibles sintètics, entre els quals hi ha l'hidrogen. Vegem l'exemple del mòdul associat. Primer, generem l'electricitat que s'emmagatzema en aquest supercondensador. Podem veure com l'agulla de càrrega augmenta. Si volem fer servir l'energia emmagatzemada, canviem el mode i observem. Ara mateix, a l'IREC, estem investigant com podem emmagatzemar l'energia de noves maneres més eficients. El següent mòdul podem entendre com, una vegada obtinguda l'energia i després de ser convertida en electricitat, necessitem que arribi fins a nosaltres. Per això, utilitzem la xarxa elèctrica. Per tenir una xarxa elèctrica intel·ligent, cal dotar-la de sensors i elements de control, per poder predir, monitoritzar i controlar l'estat de la xarxa i integrar les energies renovables. Al mòdul experimental estem generant electricitat i els valors ens permeten tenir més informació sobre l'energia que estem transportant i aquest coneixement ens permet realitzar aquest procés de manera més eficient. Arribem al final del viatge on fem servir l'energia. L'ideal seria aprofitar-la tan bé com sigui possible i no desaprofitar-la. A més de ser consumidors responsables, hi ha altres mesures que s'estan prenent per millorar l'eficiència de l'energia en aquest pas. Per exemple, podem aïllar millor els edificis i les nostres cases. D'aquesta manera, necessitarem menys energia per escalfar-nos a l'hivern
o bé dissenyar-los perquè es puguin ventilar de forma més natural i així necessitar menys ventiladors i aires acondicionats. Des de l'IREC estem treballant per millorar l'eficiència del consum, des de solucions per la rehabilitació d'edificis fins al que es denomina actualment com a flexibilitat energètica. En aquest mòdul podem veure el funcionament d'una casa intel·ligent que genera electricitat que consumeix a través d'energia renovable, com a exemple d'autoconsum a escala local. En aquesta zona trobarem un joc de preguntes i respostes on podem accedir a través d'un format físic o un codi QR al format online i d'una maqueta que integra els diferents aspectes de les energies renovables a través de la representació d'una ciutat intel·ligent. Hi podem identificar diferents elements com panells solars, aerogeneradors, sistemes d'emmagatzematge com bateries i electrolitzadors o cotxes que funcionen amb hidrogen. Observem com la xarxa està connectada a un centre de control perquè sigui intel·ligent i com els consumidors fan ús eficient de l'energia. Finalment, en aquesta zona podem aprofundir com, des de l'IREC, estem fent un gran esforç per aconseguir un futur sostenible on aconseguim assolir els objectius de desenvolupament sostenible i així aconseguir avançar assegurant que tots nosaltres tindrem accés a l'energia i els recursos necessaris. Ara ja coneixeu el recorregut que fa l'energia per arribar fins a vosaltres. Així que recordeu-vos cada vegada que premeu interruptor. Gara 3.0 és un projecte de divulgació de l'IREC amb col·laboració de la Fundación Española para la Ciencia y la Tecnología, FECIT, Ministerio de Ciencia e Innovación.